Et poses en evidència amb aquella meuca al Club dels Barons del Petroli i l'únic que se t'acut dir és... I què? No és cap meuca. Ara resulta que el famós semental de Dallas està enamorat. Vull que m'oblidis. Ets lliure. En Bobby ja ha patit molt d'ençà que el vas deixar. Crec que tu i ell hauríeu de tornar a junts. Xantatge. Exacte. En Bobby sempre em deia que havíem de ser sincers i m'ha enganyat. No crec que li pugui perdonar mai. Ni tan sols crec que el vulgui tornar a veure.